El tema més destacat del ple municipal de l'Ajuntament de Blanes celebrat ahir a la nit va ser l'aprovació inicial de les ordenances fiscals que entraran en vigor l'1 de gener de 2014. Un dels principals criteris aplicats ha estat la voluntat de no augmentar la pressió fiscal sobre les famílies del municipi en l'actual situació de crisi. En aquest sentit, els impostos i preus públics pel 2014 no patiran cap increment. El més destacat de les ordenances per l'any vinent és la rebaixa del 0,5% que hi haurà en l'impost de béns immobles, l'IBI, a proposta de Convergència i Unió formulada al ple, ja que inicialment estava previst congelar-lo. Ja toca començar a, a flexibilitzar una mica aquest impost i us vam demanar que féssiu una reducció del 0,50%. I aquesta reducció del 0,50% us la vam argumentar. Avui a plenari es porta un punt que permet recuperar el poble de Blanes via IBI a través de l'Estat 40.000 euros. I per tant, si tenim en compte que per qüestió de l'IBI es recapten a Blanes 13.080.000 en el 2013... L'equip de govern va acceptar la proposta recordant que fa dos anys l'IBI es va haver d'augmentar al 18%. És veritat que hi ha aquest fet ara, diguem-ne, sobrevingut, que parlarem d'aquí dos o tres punts, i per tant, doncs, els números que ell ha fet de dir ingressarem entre 60 i 70 mil menys amb aquest 0,5 menys, i, però, per altra banda, segurament que amb una adequada inspecció fiscal i amb una regularització d'aquest tema, doncs, ho podem acceptar. Podem acceptar perquè aquesta rebaixa del 0,5%, doncs bé, serà un petit gest, jo que ho entenem així, cap al contribuent, perquè fa dos anys vam haver de pujar el 18,8%. Les ordenances també es van aprovar amb el recolzament del Partit Popular i, en canvi, amb els vots en contra tant d'Esquerra Unida Iniciativa com de la regidora no adscrita Lourdes Fàbrega. Aquests van ser els seus arguments. Nosaltres no volem entrar en un joc de vots a favor per sostindre governs en minoria a canvi de silencis còmplices, dels forats buits i d'altres que li han fet a la Caixa Blanenca. Gran exemple serà el que després, en el punt següent, tindrem sobre el carrer Colón, sobre fomento de construcciones o contrates i com hem arribat a pagar aquests més de 7 milions d'euros de pressupost anual a la banca, d'un deute legítim que, per cert, acabarem pagant la festa de lladres i saquejadors. Sempre han demanat que es baixessin els impostos i les taxes, ja ho sabeu. Però bueno, veiem prou bé la congelació d'aquestes taxes, ja que tenim força escanyats els blanencs. Jo votaré un no rotund a aquestes ordenances perquè no són progressistes, no són socials, no estan preparades ni justificades adequadament, mantenen o augmenten la càrrega impositiva al ciutadà, que alhora veu una reducció de prestacions, i a més tinc seriosos dubtes sobre la justa llei de l'aplicació dels ingressos recaptats per algunes taxes. Una de les novetats que inclouen les ordenances fiscals pel 2014 serà la reducció de fins al 75% de la taxa d'obertura d'establiments, tant pels qui posin en marxa comerços com pels qui vulguin regentar bars i d'altres activitats. La màxima reducció del 75% s'aplicarà a totes aquelles persones que actualment estan a l'atur, mentre que la resta que vulguin alçar la persiana per primera vegada tindran una reducció del 50%. L'objectiu d'aquesta nova mesura és afavorir l'obertura de nous locals per incrementar l'activitat econòmica de Blanes i d'aquesta manera impulsar i dinamitzar el municipi. D'altra banda, l'única taxa que patirà un increment l'any 2014 serà la de recollida d'escombraries, que augmentarà un 0,5% respecte a aquest 2013. El motiu per aquest augment rau en què de cara a l'any vinent l'Ajuntament de Blanes haurà d'afrontar l'anunciat increment que hi haurà en el cost d'utilització de l'abocador de Lloret de Mar, un servei que augmentarà d'un 2,3%. Precisament un altre dels punts destacats de la sessió plenària d'ahir dijous va ser aprovar de nou inicialment la nova ordenança reguladora de la neteja viària i de la gestió de residus. El juny d'aquest any ja es va fer l'aprovació inicial d'un primer redactat de la nova ordenança. Donat que ara s'han hagut de fer diversos ajustaments tècnics, calia que la nova normativa tornés a iniciar el procés. D'aquesta manera, ara tornarà a haver-hi un període d'exposició pública, després que ahir es va aprovar de nou, inicialment amb el recolzament de gairebé tots els grups polítics, llevat del Partit Popular, que va votar en contra, i de la regidora no adscrita Lourdes Fàbrega, que es va abstenir.
El ple ordinari d'aquest mes d'octubre, que s'ha avançat una setmana respecte al que és habitual, justament perquè la tramitació de les ordenances es pugui fer dins del que marquen els terminis administratius, també va viure ahir dijous dos moments que van sortir-se del que sol ser habitual. Per un costat, abans que comencés la sessió, van irrompre a la sala de plens un nombrós grup de manifestants contra la LOMCE, és a dir, la Llei Orgànica per la Millora de la Qualitat Educativa, també coneguda com la Llei Wert. La protesta per la situació que està patint la comunitat educativa, així com en defensa de drets socials bàsics com la sanitat i a un habitatge digne, havia començat al carrer i va continuar a la sala de plens que van ocupar durant breus instants. D'altra banda, una altra de les situacions extraordinàries que es va viure ahir va ser quan el grup municipal d'Esquerra Unida Iniciativa va abandonar la sala de plens quan s'havia de sotmetre a votació la ratificació de l'exempció de l'IBI per l'any 2013 al Col·legi Santa Maria. Per qüestions legals, la formació política no podia votar en contra i per qüestions ideològiques tampoc podia abstenir-se, l'única opció de vot que li quedava. Per tant, van optar per sortir de la sala mentre es va votar aquest punt, que es va aprovar amb la única abstenció de la regidora no adscrita, i després van tornar a incorporar-se a la sessió. Pel que fa a la resta de punts de l'ordre del dia que es van tractar van ser els següents. L'aprovació de les modificacions de crèdit del pressupost municipal vigent es va fer amb l'abstenció de Convergència i Unió i el Partit Popular i els vots en contra de la resta de grups. Dos dels punts que estaven relacionats amb un mateix tema, l'aprovació d'un conveni urbanístic perquè s'implanti un supermercat de 2.000 metres quadrats a la plantera, on hi ha l'antiga cooperativa agrícola, es va aprovar amb els vots a favor de CiU i PP i els vots en contra d'Esquerra Unida i Lourdes Fàbrega. La modificació de la relació de llocs de treball es va aprovar amb la unanimitat de gairebé tots els grups, llevat de l'abstenció de la regidora no adscrita. Per la seva banda, la modificació de la gestió de determinades absències al lloc de feina dels treballadors de l'Ajuntament es va aprovar amb l'abstenció d'Esquerra Unida Iniciativa. I per últim, la modificació del capítol 1 del pressupost municipal 2013 es va aprovar en aquest cas amb l'abstenció del Partit Popular. A la part de control es van debatre tres mocions presentades per Esquerra Unida Iniciativa. La primera és de rebuig a la reforma de les pensions del govern de l'Estat i es va aprovar amb els vots en contra del Partit Popular. La segona estava relacionada amb l'aprovació de les futures pliques de serveis de l'Ajuntament i va prosperar amb la unanimitat de tothom. Per últim, la tercera, presentada en representació de les associacions de veïns de Blanes i del Comitè d'Empresa de l'Hospital Comarcal per la recuperació dels serveis sanitaris a la Selva Marítima, es va aprovar amb els vots en contra de Convergència i Unió.